dir que hem de sentir-nos orgullosos de tot el que hem fet. En aquests moments segurament desorientació i també en aquest cas trobar-nos moltes vegades amb titulars que posen en qüestió tot el que hem fet en representació dels nostres conciutadans als nostres municipis, nosaltres hem de dir que hem fet una magnífica gestió al servei del país. El progrés del país que ha fet possible avui l'orgull de representar a través de la història de 33 anys de democràcia local tots nosaltres, els que formem part d'aquest primer instrument institucional que reconeix la tasca i el paper polític que representem els municipis. Amb aquest òrgan que representa de manera institucional el món local, avui, en el Dia del Municipalisme, en el dia que recordem que vam recuperar i que vam fer possible que la democràcia, no només com concepte, sinó com realitat en la nostra gestió, fos protagonista de la nostra convivència. Nosaltres volem aixecar la bandera de que es valori tot el que hem fet, de que aquí estem per continuar treballant, de que no fem una altra cosa que cooperar, col·laborar i compartir compromisos de futur, però això el que deia abans, no només volem ser perquè som govern, sinó volem ser tractats com govern. És bo dir que gràcies als municipis, gràcies als vostres pobles i a les nostres ciutats, hem aconseguit aquesta cohesió territorial, aquesta cohesió social que Catalunya té com un dels primers elements més importants de la seva convivència. Els ajuntaments petits han de mantenir la identitat i que l'austeritat no pot ser l'excusa per fer-los desaparèixer. Els municipis tenim problemes, molts problemes, però els municipis, en general, no som el problema. I aquell principi de defensa de l'autonomia local sabem que s'allunya perquè estem més lluny de l'autonomia financera i dels recursos que merescut i justament necessitem. I això és un problema molt important. El nivell d'administració que coneix millor que ningú la realitat, que coneix a les persones, que coneix a les famílies, que ha de decidir si pot o no pot atendre-les i el que passa si atens o no atens, aquest govern és el nostre, és el govern local. Jo crec que li hem de prestar un servei al país que és no amagar i no deixar de dir-li en cada moment al govern de Catalunya quina és la realitat social que vivim i que percebem. En tot cas, l'objectiu, crec, dels governs locals hauria de ser que aquelles decisions que ens afectin, que afectin els municipis i que es decideixen en l'àmbit nacional es puguin discutir, es puguin validar en aquest òrgan. Aquesta situació és insostenible, suposo que estem tots d'acord, perquè qualsevol nació que vulgui ser eficient en les seves polítiques públiques s'ha de basar en el principi d'eficiència, és a dir, que qui estigui més a prop del ciutadà és qui ha de gestionar la major part dels recursos. Almenys crec que això és el que hauria de ser, hauria d'imposar-se. Front a la centralitat, que és el que sembla que ens proposa l'Estat. A nivell municipal és on hi ha l'elevat grau de consens per saber entendre que en un moment donat el que representem o les sigles que representem han de quedar enrere. Queden enrere pel servei dels nostres veïns i veïnes. El nostre model territorial respon a motius històrics, a la cohesió social, a la identificació territorial, que crec que en cap cas hem i podem renunciar-hi.